Estem en el Laboratori de Conservació i Restauració de Material Arqueològic de Procedència Subaquàtica, que pertany al Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya del MAC. Històricament, aquest laboratori ha estat impulsat, va estar impulsat per Anna Jové i Armengol, que va ser pionera en aquest camp a l'estat espanyol. El que fa singular aquest laboratori és la preservació de la matèria orgànica, com la fusta, el cuir, el suro i la cistelleria. En aquests moments estem treballant amb aquest fusell que prové d'un vaixell anglès enfonsat a la desembocadura de l'Ebre el 1813. L'important és assecar-lo sense malmetre'l. Per això apliquem el mètode de la liofilització. Aquest consisteix en congelar l'objecte i tot seguit introduir-lo dins del recinte del liofilitzador, on creem un buit per assolir l'estat físic de la sublimació. Aquest l'obtenim passant de l'estat sòlid de l'aigua que tenim dins l'objecte a l'estat gasós sense passar pel líquid i d'aquesta manera aconseguim l'objectiu final, que és assecar la peça per conservar-la. I sobretot, si us trobeu una peça al fons marí, no l'extraieu perquè es pot malmetre. Aviseu-nos al Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya.